Hola, soc Pepi. M'agrada molt vindre aquí. M'aixeco a les 6 del matí, amb ganes, i estic a les màquines d'alta freqüència. I la nostra feina és fer tabaco. El tabaco és que està en una cinta i llavors es passa per la màquina, cau la cola, llavors ens posen el paper, la boquilla, i llavors els que estan a l'última cinta empaqueten. Què vol dir amb això? Que això és una feina que l'has de fer bé i que el maco d'això és que ho fas amb un equip, llavors no estàs a casa. Què és el maco de per què no estàs a casa? Perquè vens aquí amb ganes, te fas amb la gent, sempre tens una sonrisa i amb els monitors vens amb una alegria, ens agrada el que fem. Vull continuar treballant aquí.